Soc el Tito Alba i acabo de publicar aquest llibre, La vida, sobre la joventut de Picasso i el seu amic Casagemas a Barcelona, Badalona i al París del 1900. Jo vaig sentir parlar del Casagemas a una sèrie que feien a la tele quan jo era adolescent, que es deia El joven Picasso. I em va quedar molt gravat aquest personatge, que era com un... Bueno, sobretot per lo que, com devia sentir-se Picasso amb aquesta edat quan se li mor un amic tan íntim, no? I després d'un temps volia fer algo que sortís la Barcelona de principis de segle i vaig recordar-me d'aquesta història i bueno, va sortir una mica així. Hem caminat pels mateixos carrers, hem anat amb els mateixos bars, a lo millor molts que potser encara existeixen, veient els mateixos edificis. Sempre que veig edificis antics pel carrer, dels que hi ha per aquí encara, sempre em dona per pensar com deurien viure la gent, no? Abans i tal, en aquesta època. I tenia ganes de fer alguna cosa així, no? Vaig llegir que, bueno, que tenia el Casagemas una casa, que el barri es diu Casagemas per això, no? Llavors això em va cridar molt l'atenció i vaig començar a buscar aviam si a lo millor el Picasso havia estat també a Badalona, no? Perquè era el seu millor amic i tal. I vaig trobar una conferència que va fer al Palau i Fabra, no? Aquí a Badalona, que va parlar d'això, de que sí que van estar, i després va llegir llibres que parlaven de les anècdotes que el Picasso li va explicar, que va passejar pel cementeri antic, que van estar a la platja, que van intentar fer un retrat, que el Casagemas li va fer una broma, que això també és veritat. I clar, tot aquest material vaig dir, això ho poso segur, no? I de fet, al final va començar així perquè em va semblar que era una anècdota que quedava bé, com principi d'història, no? De lo que fan dos nois adolescents que estan avorrits, no? I artistes i tal, no? Per aquí. Si s'hagués mort a la mateixa edat que el Casagemas, probablement no el coneixeríem, encara que hagués fet l'època azul aquesta, perquè realment els quadres blaus tampoc són tan interessants, realment. A lo millor el recordaríem perquè va fer una sèrie d'un tio que pintava quadres blaus, no? Però no seria el mateix. I clar, en aquesta època del llibre encara no ha començat això, no? És un dibuixant. De fet, Casagemas i Picasso el que volen fer és dibuixar, no? ser il·lustradors, perquè és el que està de moda en aquesta època i ells s'estan imitant i copiant a dibuixants de, no? de premsa d'aquell moment que són els seus ídols, no? són dels nens. Però bueno, no és una cosa que tingui jo planejada de que vulgui fer històries d'artistes, no? Però suposo que potser sí que és més fàcil per mi fer una biografia d'un artista i posar-te en el lloc d'un artista que, pues, jo què sé, que d'un altre tipus de persona o que fes un altre tipus de feina, no?